Bona tarda. Tal com us dèiem, encantat de compartir aquesta estona amb vosaltres. A veure, com que les persones que hem pogut comentar una mica abans de què anava això de les edats en les quals teniu les criatures, i en què bueno, veiem algunes cares, encara sou prou joves com per la relativitat de la paraula joves, com per tenir fills adolescents, com que alguna de vosaltres deia, bueno, una cosa que també es repetia sistemàticament, vinc a preparar-me, i algunes teniu, o alguns en teniu ja, que ben bé us esteu alliberant de la seva adolescència, però queda la postadolescència, situem-nos una mica on estem. Després aniré posant diapositives com a mínim perquè veieu alguna cara que no sigui la meva i sapigueu on estem. Normalment, la primera pregunta que acaben fent els pares i mares, ho feien tant virtualment com presencialment, acaba sent, vostè que sap d'adolescència, quan comença això de l'adolescència? I quan s'acaba això de l'adolescència? Recordeu, per situar-nos, fins ara vosaltres sou mares i pares actius que heu estat sistemàticament, suposo, connectats en les pròpies activitats. Heu estat en les pròpies pares per l'educació dels vostres fills i les vostres filles. I, per tant, quan es fan adolescent, l'única cosa que feu és continuar preocupant-vos i ara com s'educa en aquesta etapa. Per tant, no és que facin falta unes regles especialment singulars. Vosaltres intenteu continuar educant. El que passa és que és educar-los realment en una etapa diferent. Igual us en recordeu quan fèieu les sessions amb la senyo de P3 o de P4 i discutíeu sobre com aprenien jugant i si ordenaven una cosa o una altra. Si, bueno, quan s'acaba el 6è, que algú de vosaltres dèieu que el teníeu acabant 6è i comença una altra primavera, que és la primavera de l'educació secundària, es comença una altra etapa de vida, que és l'adolescència. Per tant, hi ha l'adolescència, el temps de transformació del cos, això que abans s'anomenava pobertat. Com música, perquè si tens... Tenim algun micròfon connectat. Que va... Sí, perdoneu, a veure si el puc desconnectar. No. Vale, Jaume. Sí. No, si no, és igual. És com si estiguéssim fent classe en una classe adolescent, que sempre hi ha soroll. I, per tant, tampoc passaria absolutament res. Però us deia, hi ha una primera fase, que és la transformació d'aquest infant en un adolescent, que comença normalment amb la història de la pobertat, del que cal recordar que han de fer una adaptació molt complicada a un cos que va canviant i que apareixerà bona part de les dificultats que tenen. En què passa quan tens les curves allà on no toca i vols posar-te la moda mango, però hi ha un procés de transformació que és la pobertat, en el que també descobrireu que una part del sofà es va ensorrant, que estan tot el dia allà. Bueno, ara, probablement, com que si tenen habitació ja no comparteixen el sofà, probablement estaran en un altre lloc allà estirats, amb les hormones que canvien. Algú de vosaltres deia a l'inici, de totes les maneres, la meva nena ja comença. Jo vull dir que ja comença. Bona atenció, perquè a vegades insisteix molt en la idea de l'adolescència començant abans d'hora. Penseu que vivim una societat global, una societat d'imatges. Us estava dient, dintre de la reflexió al voltant de quan comença l'adolescència, que hem de ser conscients que estem en una societat en la qual la immensa majoria dels nens i nenes de 5 i 6è no estan en la preadolescència, més enllà de que algun o alguna tingui un avançament biològic. Però imiten moltes coses de l'adolescència, que òbviament els encantaria compartir una foto d'Instagram o tenir teenagers aficionats al Justin Bieber corresponent antes de d'esdevenir adolescents. Per tant, moltes vegades es comporten aparentment com si fossin adolescents, però cal preservar que tinguin temps per ser infant, per fer el 5è i 6è d'una manera molt més infantil, perquè és una etapa bàsica de la maduresa infantil. Però ja dic, això no treu perquè una part del llenguatge, de l'estètica, de la forma de comportar-se, de la diversió, no estigui importada de l'adolescència. Després ve l'adolescència.
4 primaveres, com a mínim. 4 o 5 primaveres, mínim. Després ve la postadolescència, no se sap quan, depèn de la decisió que puguin prendre sobre la seva vida. Després ve la joventut, després la joventut adulta, després els adults joves i després els jubilats joves com un servidor. Són etapes que anem construint socialment. Depèn del que toqui fer. Segur que si pregunteu als vostres pares, us diran adolescència, ja us donava jo ja adolescència, callos en les mans tenia de treballar, perquè ells no van tenir adolescència. És un invent modern, on abans només ho tenien la gent, les classes pudents, amb recursos que tenien cultura, recursos econòmics, possibilitats d'accedir. Els vostres pares no. En canvi, vosaltres sí. Tots vosaltres heu tingut adolescència. I és important que recordeu que heu estat adolescents. Perquè, si no, al final us oblidareu de que, malgrat que als vostres pares els hi van sortir canes i van estar a punt de divorciar-se per culpa vostra, heu arribat a ser mares raonables. Per tant, feu el favor de no desconfiar abans d'hora de la pròpia vostra educació. Tot el que heu fet fins ara serveix. El que passa és que desapareix. Aparentment és com si no els haguéssiu educat. Entra en crisi tot, però dius, i per què ha servit el que havien fet fins ara? Pues, i tant que ha servit, no us preocupeu, que ja el recuperarà, però entrar en l'adolescència és canviar. Per tant, ara el que estem intentant fer és preocupar-nos d'aquestes 4 o 5 primaveres en el que entrada en la pubertat comença a viure una etapa socialment obligatòria, que és dedicar-se a ser adolescent. Dedicar-se a ser adolescent. I ells i elles ho tenen molt clar, mentre que nosaltres continuem perduts. Observeu que cada vegada que qualsevol Parlament, quan tenim Parlament i governs, cosa que sembla que no passa en aquest país, quan es fa una llei, la primera discussió que tenen és a quina edat. I comencem la discussió de quan poden o no poden fer coses. Sempre els adults els espanta i intenten posar una norma que digui prohibit beure alcohol fins als 18. Cap parlamentari va esperar els 18 anys per beure, però ho posem. I no es preocupem a dir, i ara com eduquem perquè s'esperin? O a Catalunya una noia pot decidir sola, sense autorització paterna, sobre una operació a cor obert. En canvi, no pot decidir ser mare o no ser mare, perquè no depèn de... Per tant, estan perduts. Una edat per tenir targeta, una altra per robar, una altra per tenir moto, una altra per anar amb patinet, una altra... Estan perduts. Se'n recordeu d'aquella cosa meravellosa quan estàvem tancats, quan els governs van començar a dir fins als 14 anys podran sortir al carrer però de la mà dels pares, acompanyats dels pares. Algú havia vist un adolescent de 13 o 14 anys disposat a sortir de casa amb els seus pares? Però no, ni idea. Per tant, estem molt perduts mentre que ells i elles ja estan situats en aquesta adolescència. És important, per l'edat dels que heu entrat abans, que estàveu parlant de la transició, és important cuidar molt les transicions. És molt important cuidar el pas de la infància, de la primària a la secundària, com trobem una secundària acollidora, però com no demanem de la secundària que sigui una mena de tutela com si fos la primària. Volen oblidar-se de la tutela de la infància, volen començar a ser grans, però el primer trimestre encara jugaran a soldadets o a ninos, perquè encara estarà en una fase de transició. Però els haurem d'ajudar a la transició i als ritmes diferents. Serà molt important al final, si algú de vosaltres els teniu a quart d'ESO, sabeu molt bé que en aquest moment, malgrat el que dieu vosaltres, digui tothom, estan perduts, absolutament perdudes i perduts. I van a batxillerat perquè estem obsessionats en anar a batxillerat. Però haurem de cuidar molt que probablement el mes de gener de l'any que ve ja hauran passat del batxillerat, les derivades i altres coses similars. Per tant, hem de cuidar molt les transicions. Però com que ara no podem parlar de tot, anem a parlar una mica bàsicament d'aquestes 4 primaveres. I ho fem en un moment complex, que és quan tots nosaltres, i ells i elles, estan vivint aquest caos, no se sap què, en el qual ens obliga a viure la pandèmia. I és també molt important tenir en compte que els adolescents són els personatges menys afectats per la malaltia, molt poc i amb una incidència baixíssima, però són dels més afectats per les nostres normes i les nostres regulacions. Com diré després, imagineu el que significa tenir una vida regulada només per l'escola
i pels pares, sense cap possibilitat de fer una altra cosa. Aguantar l'escola i aguantar els pares. No el relativisseu. Si els teniu adolescents, intenteu pensar què significa aquesta història. I no és el mateix no poder anar al bar, que ens pot passar a nosaltres, que no poder donar petons al noi o la noia que t'estimes quan voldries estar al seu costat. No té res a veure. I no podeu dir ja creixerà, ja viurà. No, és la intensitat. Aquests dies, si després voleu, us enviaré un link. Aquests dies feia una petita intervenció per un programa teatral, un programa d'activitat per famílies de la sala, sobre aquesta transició. I posaven una gravació d'unes quantes doncs, nois i noies adolescents, d'aquests de segon d'ESO, ben bé, dels que just acabaven d'aterrar a l'adolescència. Hi havia una d'elles que deia, bueno, és que, deia, no ens entenen, diu, per exemple, digo, cuando lloras, no vols que et diguin què et passa. Us he posat el títol, que ho veus del llibre, estimar-los quan més ho necessiten, o quan són insuportables, recordant que tots els adolescents necessiten petons, tots i totes, tots, però el pobre de vosaltres intenteu donar-li un petó. Aquesta noia que deia, quan plores, no vull que em preguntin, també estava dient, quan ploro necessito algú que descobreixi que estic plorant. I llavors l'adolescència és una etapa en la que la complexitat educativa ve derivada de com dimonis saber estar al seu costat, interessats per la seva vida, però en la distància oportuna. I a quina distància? Doncs jo no tinc manual i no, si hagués tingut ho escriuria, però seria fals. Cada adolescent en cada moment necessita saber que estàs allà, però necessita saber que és lliure. Llavors, aquesta incomoditat ens costa molt perquè passeu d'una etapa, els que els teniu més petits, en el que tutelem, a una etapa en la que acompanyem. I passar d'aquesta situació d'una a l'altra requereix aprendre. Per això estem parlant. Aquests nois, si no, ja són adolescents, si el meu sistema vol passar, com us deia abans, aquesta reflexió està associada a dues idees. Continuen necessitant-vos a vosaltres, o sigui, els pares i mares, els profes, els tutors, continuen sent educadors de vides adolescents, però la forma d'educar no s'assembla a l'altra, no s'assembla a les etapes que havíem fet fins ara. I vosaltres, igual que vau aprendre a donar biberons, doncs aprendreu i apreneu, si us donen la dosi suficient de calma, a saber estar d'una manera positiva al costat dels adolescents. Però no penseu que han crescut i que ja es bellugaran soles i sols. No, no. Continueu sent persones útils que els ajuden a construir. Si sense nosaltres no es construiria. I, de fet, jo que he dedicat tota la meva vida als adolescents amb més dificultats i amb més complexitats, sé perfectament que els adolescents que tenen més problemes sovint no són els que tenen pares o mares especialment complicats, sinó els que estan més sols que la una, els que no tenen ningú que veritablement està al seu costat. I l'altra característica típica, però que ara insistirem en ella, és cada vegada que poseu cara d'espanto, cada vegada que comenceu a sospirar ja, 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 li esteu dient a l'adolescent, això és una cosa meravellosa, si la meva mare et preocupa, deu ser que val la pena fer-ho. No confongueu els nostres perills amb els seus riscos, com direm després. No es pot ser adolescent sense viure entre riscos, sense arriscar-se. I l'altra característica és que, bueno, podeu ser tots els hippies que vulgueu, però no es pot ser adolescent sense tenir un smartphone. No és possible avui en dia ser adolescent sense tenir un artilugi que no sabem com definir-ho, que serveix per moltes coses, però bàsicament serveix per existir i per comunicar-se. I aquí és on estem, i aquí és on intentem educar, per això el segon llibre que comentava abans està destinat a això, com ser persona en un món digital en xarxa entre pantalles. Com us comentava, això ho fem en un món en el que encara no ha desaparegut aquesta preocupació de la societat de veure primer problemes i després adolescents.
no sé si arriba a llegir, aquest és un acudit molt vell de l'any 80, d'un llibre meu molt antic, que ja crec que ja ni tinc, que diu, sé que és un poco tarde, però mirando a nuestro Nigel, creo que me va a dar una depressió postparto. Jo porto 40 anys llargs d'adolescent i jo sé de dir que sempre, la societat primer veu problemes i després adolescents. Fins i tot de les visions més positives. Ho sé, però aquests dies a mi em toca escriure i parlar sobre el tema, parlar sobre els trastorns mentals dels adolescents, de com després de la pandèmia tindran molts trastorns. Que torna a ser una visió absolutament problemàtica. Perquè el que hauríem de pensar és, enmig de la pandèmia, els malestars adolescents són molts. No és que augmenti el número de noies o de nois que tenen trastorns de l'alimentació, sinó que el malestar que estan vivint el tenen que depositar en alguna cosa. M'acabaven d'enviar, per exemple, ara un informe d'una altra cosa, un ajuntament de Portugalete, no sé quina certesa tenia, perquè la informació venia d'un diari, d'un estudi, però que explicava el diari, per tant, s'ha d'anar amb molta cautela al punt d'aquest dia. Però deia que els adolescents, el 80% dels adolescents de Portugalete, enmig de la pandèmia, tenien problemes de son. Què hem de fer? Més cerveses, que no poden beure, se suposa. Més diazepam, com prenem els adults, que se suposa que tampoc. O ajudar-los a gestionar què vol dir la inquietud que no et permet dormir. És molt important que veiem adolescents i els seus malestars abans que veure problemes en lloc d'adolescents. Tota la vida han dit, diguin el que diguin, els veïns que es cabregen, que malgrat alguns casos no van al parc a fer botellón. Van a trobar-se i algunes vegades, o alguns d'ells, veuen, però van a trobar-se. I, per tant, intentem veure la lectura dels adolescents en clau d'adolescents. És una de les coses que tindreu que aprendre. Els col·legues de l'escola sempre els has de dir, a veure, que no és un paio que et desafia a tu, que ets un adolescent que necessita enfrontar-se amb l'adult. I és important que ho tingueu en compte perquè us bellugaran totes les cadires, us faran preguntes impertinents, etcètera, etcètera. I, per tant, de tant en tant respireu a fondo, com diuen després, i mireu d'entendre que són adolescents. Estava comentant, això es dona en un moment complex, eh? Per tant, la complexitat en la que vivim. No cal que us expliqui jo la història de la pandèmia, perquè la patim i la vivim tots i totes. Però que m'agradaria posar l'èmfasi en algunes petites qüestions. Malgrat tot, continuen sent adolescents. Com a bons adolescents, si el toc de queda diu que han d'arribar a les 10, arribaran a les 10 i quart. Si no, no serien adolescents. Algun formalista acollonit que el parin arribarà a les 10, però per sistema arribarà a les 10. Continuen servint les mateixes regles. Alguns pares i mares, especialment quan en vam estar tancats, van descobrir que tenien adolescents. També alguns adolescents van descobrir que tenien pares i mares. Alguns pares i mares van descobrir que el seu adolescent tenia moltes més cares, moltes més facetes, més aristes, era molt més polièdric que el que simplísticament veien. L'havien de veure cada dia, estaven cada dia. Alguns adolescents van descobrir que el pare o la mare no era només algú que portava diners per comprar allò que necessito, sinó que també era una persona que tenia sentiments, vivències, emocions. Molts adolescents van descobrir que tenien pares preocupats. Molts pares van descobrir que no era fàcil això de ser adolescent. Uns i altres va arribar un moment que, per molt que anés bé tot, necessitaven que s'acabés la pandèmia, perquè, clar, 7 dies a la setmana, fins i tot el cap de setmana junts, o posaves un sac de box al balcó per descarregar les ràbies o no era fàcil gestionar-ho. També val la pena recordar, no sé quin punt em donarà temps a fer, però que estem parlant d'uns personatges que viuen una societat digital, virtual i en xarxa. Que no és que hagin... Bueno, suposo que ja ningú de vosaltres dirà noves tecnologies, perquè el de noves ja no se sap de què... que no és un problema de tecnologies, és un problema de vides dintre d'un univers diferent.
tenia mala memòria, però poques setmanes abans del primer tancament, alguns governs van estar a punt, els francesos ho van fer, de prohibir l'smartphone. I enmig de la pandèmia van tenir que dir, i ara com fem classes a distància? Us hauríeu imaginat que hauria significat haver matxacat a l'adolescent dient que l'smartphone no té res a veure amb aprendre, per després dir-li, no, ara has d'aprendre a distància. Només un apunt, no sé si tindrem temps. Avui en dia, aprendre no és recuperar continguts que un adult et va ficant dintre del cap com si estigués buit. Avui el gran repte de l'escola és com continues convencent a un adolescent que val la pena aprendre i on trobar aquesta informació. Ahir enviava un article per als dels que em toca periòdicament per l'aula de secundària i era a propòsit d'una regla que insisteixo molt. En aquest moment a un adolescent l'han d'educar sobre una màxima que digui no et fiïs mai de res que et digui ningú. I què vol dir això? Que tot és relatiu? No, no. Vol dir que si busques, no pots quedar-te en la primera pantalla, que has de descobrir què hi ha darrere. Que si busques, avui has de saber qui t'ho està dient, qui és una autoritat per tu, qui és la persona de referència. Que malgrat les tonteries que t'envia l'amic o l'amiga o el que retuiteixi el teu pare o la teva mare, pues, la informació té a veure amb un context. Que tens eines per comprovar si la foto és veritable en aquella o t'estan enganyant, etc. Avui en dia, el gran dilema és tenir desig d'aprendre, tenir ganes de buscar la informació, saber com buscar-la, i la funció dels educadors és la funció de suggeridor, de seductor i d'integrador d'aquesta informació. A més, vivim en un món virtual. Us en recordeu vosaltres quan éreu adolescents? Quantes vegades anàveu de l'armari al mirall fins a arribar a sortir al carrer? Quantes vegades us canviàveu de roba fins que us acabava sentint bé? Avui en dia això és molt més fàcil. Es fan una selfie, la pengen. Quan tinguin 5 m'agrada, ja poden sortir al carrer. Avui els miralls parlen. La identitat es construeix en bona part digitalment. Bona part del que fan és intentar descobrir què diuen els meus amics de mi, què puc dir jo d'ells, i per tant els eduquem per gestionar la dependència o no del que diuen els altres. O viuen en xarxa. Si els vostres adolescents tenen habitació, tenen la sort de tenir habitació, ja sabeu que la guerra és la porta. Però ja sabeu molt bé que en realitat no estaven confinats. Estaven sense parets, connectats amb un univers d'amics i d'amigues. Viuen en xarxa, viuen en relació. Per tant, la pandèmia simplement ens ha recordat que vivim en un món en què educar, aprendre, ensenyar ha canviat bona part de les regles i que no podem pensar que això simplement és un problema d'artilugis en els quals es fiquen o no es fiquen. És una nova manera de ser persona, una nova manera d'aprendre, una nova manera de relacionar-se. També és cert que necessiten curar de desintoxicació en el sentit de que volen oblidar-se de pantalles. També estan fins al gorro de tanta relació mediàtica, mediatitzada només per la pantalla. I, per tant, hi ha moments que necessiten una veritable desintoxicació, necessiten que l'escola o qui sigui també proporcioni altres formes d'aprendre, que passin per anar al bosc o que passin simplement per mirar una pel·lícula diferent o que passin per caminar, passin per xerrar, passin per escriure. Necessiten també altres formes. No pot ser el món de l'educació de l'aprenentatge no pot ser només digital i ells tenen una saturació significativa en aquest moment. Per tant, anem al que es deia. Alguns èmfasis, o sigui, aniré posant èmfasis a algunes característiques d'aquesta adolescència. Veure, vosaltres esteu convivint cada dia amb personatges adolescents que estan definits per tres grans afirmacions. Jo ho sé tot, a mi què m'has d'ensenyar? Tu dius, aquest paio m'ha de donar lliçons a mi? Jo ho sé tot. Tranquil·la, mama, que jo controlo. Òbviament, ni saben ni controlen. I per una vegada no passa, o a mi no em passa, li passa a l'altre que és tonto.
I doncs nosaltres ens hem de situar en un territori en el qual com li ajudes a aprendre a aquest noi sense que tingui que reconèixer que no té punyetera idea, però que al final aprengui. I que a més no et doni les gràcies. Bueno, te les donarà després de tant en tant, quan està calmat. Et posa en crisi. I a més, necessitarà aprendre a controlar, perquè òbviament no controla. I haurem de discutir del risc, de què vol dir arriscar-se i què vol dir gestionar la vida experimentant. A més, aquests nois i noies tenen una característica que és comú a totes les adolescències. L'adolescència és una etapa per ser feliç. Tu quan els dius, bueno, jo diria als meus fills, bueno, però no cal que et beguis la felicitat en un estiu, la poden distribuir una mica. No, no. Necessiten ser feliç amb intens, feliç, intens. En un món que ha definit que l'única manera de ser persona és ser feliç, ni que si observeu que tota la propaganda sempre, en aquest moment tot és ecològic i tot porta la felicitat, no? Però en aquest món necessiten. Per això no relativiseu quan ells diuen, no, quan algun d'ells diuen, els treballs d'aquests dies, diuen, no, és que m'estàs robant els meus 15 anys, m'estàs robant la meva adolescència. Estan dient, a mi em tocava ser feliç i no em deixes ser feliç. I a vegades els adults diem, bueno, ja tindràs anys per ser feliç, doncs no et queda vida. No, no, la felicitat de 15 anys no és la dels 30. Perquè viuen aquesta necessitat d'una etapa en el que ja no tornaran a ser adolescents. I és comú a totes les adolescències. I a més, això es dona, com es comentava, en un moment en què nosaltres estem bastant alterats. Per això, quan no teníem pandèmia, però en qualsevol cas, jo sempre insistia en les xerrades, no existeix un problema amb els adolescents, existeix un problema dels seus adults amb els adolescents. Tot depèn de la dosis de calma que puguem tenir. Quan arriben a l'adolescència ja no s'espatllen, probablement ja no s'espatllen, no us preocupeu, la podeu liar i no cal que eduqueu bé sempre. Però caldrà tenir en compte que com que ens posen en crisi, de tant en tant caldrà reconèixer, mira, tens raó, per un tros de polleguera, entenc que tu... És a dir, que ells no necessiten que ho fem bé sempre, necessiten simplement que dediquem aquest minut, aquest moment a pensar. Tampoc era per tant, no? Però nosaltres tenim una dosis molt baixa en aquest moment de tolerància a la frustració, una dosis molt baixa d'estabilitat. Tenim ganes... Jo que vaig anar a descansar aquesta setmana passada a un apartament mirant el mar, era quasi com el millor no haver anat, perquè era pitjor que el mes d'agost. Per què tant desig d'anar allà? Perquè hem acumulat tant desig de fugida, tant desig de felicitat, que clar, quan ens diuen confinament comarcal una altra vegada, i una altra vegada a Sant Feliu, des de Cornellà, i no puc anar a Sant Just, que vivim vides ara una mica. Entonces, hem de ser conscients perquè la nostra dosis de tolerància als seus líos, si un té un fill adolescent, té la vida, l'entreteniment assegurat. Segur, segur. Però clar, ja entenc, no? Que tu arribes a casa a les 8 del vespre, cansada o cansada d'aguantar un jefe que t'ha putejat, rebentada de no sé què, o t'has quedat a casa treballant, i a sobre tens un adolescent que t'espera per tocar-te les parts íntimes perquè fa estona té un síndrome d'abstinència perquè fa estona que no s'ha barallat amb tu. Bueno, de tant en tant, si podeu, penseu en vosaltres per recuperar alguna dosis de calma que permeti tenir una relació diferent. Perquè és un tema que ja no abordaré massa perquè no tenim gaire temps. Al final esperem d'ells que sigui una persona suficient equilibrada amb el llibre, explico, aquests títols són dels llibres, explico què entenc per equilibrada, vol dir que té la dosi suficient de coneixement de si mateix. Fixeu-vos aquests dies, bueno, si alguna cosa necessitarem més és ajudar-los a que puguin aclarir com se senten. No serveix dir estic ratllat, o estic rebotat, o estic cabrejat, o estic depre, o estic... Bueno, matisa una mica. S'haurem d'ajudar a descobrir com se senten, s'haurem d'ajudar a gestionar aquests sentiments. I és una de les, probablement, un dels dèficits que provocarà la història de la pandèmia i que haurem de recuperar no sé com.
quan vosaltres teniu fills adolescents, quan els arribeu a tenir, els que encara no els teniu, tindreu dos grans sentiments. El primer sentiment és, seré mala mare, seré mal pare, em passo el dia barallant-me amb el meu fill. Li passa als altres? Pues clar que li passa als altres. Quan anava a les reunions de la classe de primer o de... quan eren petits, cicles inicials. Recordeu les reunions que deia la senyora, deia aquella entusiasmada, han de tenir unes normes, han de recollir les joguines, han d'ordenar l'habitació. I tots anàveu dient, sí, sí, el meu ho fa, sí, sí, ho fa. Després, quan sortíeu d'allà, dèieu, el meu no ho fa, però qualsevol ho diu, perquè quedaré com a mala mare, no? Quan arriba l'adolescència, no us... si us diuen que no tenen conflicte, us s'enganya. Bueno, alguns pares tenen la sort que els hi toca un que no té ganes de batalla. Bueno, pues, també existeix, eh? També és normal. Però, per la majoria, viure amb un adolescent i tenir conflictes és inevitable, és inevitable. I és molt important que no confongueu conflictes que són incomodíssims, que un no vol tenir, però no podem confondre conflictes amb problemes. La majoria de xavals amb problemes normalment no són especialment conflictius, normalment pateixen al fons de la classe, no són apercebuts per ningú. En canvi, d'altres la lien contínuament. Però la dosi de conflicte, molt variada, però quan arriba l'adolescència, tenim garantida l'entreteniment del conflicte, perquè el seu mecanisme principal és afirmar-se contra un adult. I aquest adolescent que, si haguessin tingut la xerrada online, doncs, digo, no online, sinó presencial, doncs jo us diria, relaxeu-vos, que els teniu a casa. Relaxeu-vos, estan a casa, preparant el sopar i parant la taula. Quan arribeu estarà tot col·locat. Però que ara no us puc dir això perquè els teniu aquí al costat, segur, si esteu al menjador o com a màxim a l'altra paret d'allà. I segur que ja estan dient, la mare, deixa d'història, mama, no sé què, fins, o ara. Estan esperant perquè tot adolescent necessita demostrar a l'adult, aquí estic jo. Ja no sóc la criatura que era, sóc una altra. Però són els col·legues de l'escola, els has de dir, bueno, el departament et pagarà poc o molt, però paga per aguantar adolescent. Perquè siguis la persona adulta que permet a l'infant demostrar que és adolescent. Ja dic que és incòmode. I segur, segur, que d'aquí a una estona més un dirà, quan tingueu un fregau a casa, diu, al Funes voldria veure jo aquí. Pues, pues, pues sí, no, no puc multiplicar-me, però tampoc... Però que necessitem conflictes no vol dir que ens estem barallant sempre. Per això es posava aquest títol a baix, els pares ratlladora i els mestres normatius. Una cosa és ratllar, i sempre ens diran, o la frase que sigui perquè va canviant el temps, però fins ara deien, ai mare, no en ratllis, i això ho han de dir, perquè han de ratllar. Però no, no podem convertir-se en una ratlladora. Tota la relació no pot passar pel conflicte. I si tota la relació no pot passar pel conflicte, perquè si no, no podrem parlar d'altres coses importants, no diran res, no es preocuparan d'altres coses, no podem influir d'una altra manera, això vol dir que hem de seleccionar els conflictes. Si algú el teniu allò tercer d'ESO, recordeu que aquest matí, des de les 7:30 que ha sonat el despertador fins a les 8 que han sortit, o 8 i alguna cosa que han sortit de casa, heu tingut com a mínim 20 ocasions de conflicte. Sonava el despertador pel veí, menys 5 encara estaven sortint, si feia, no sé si feia, si feia fred, segur que han sortit amb màniga curta, i si feia calor, en tres jerseis. Per suposar les calces de corona de l'habitació, perquè haig de fer el llit si total jo dormo aquí. Us esgotareu, necessiteu seleccionar, entre altres coses, perquè recordeu quan esteu tranquil·les i tranquils a casa, que la majoria dels conflictes són per tonteries. I que a més discutir amb un adolescent és com l'oli, sempre surt. Amb un adolescent discuteixes i als dos minuts ja no saps ni de què discuteixes. Per tant, hem de seleccionar. Però fixeu-vos el que passava en una escola quan tenen un profe o un claustre o un consell escolar que diu tot ha d'estar reglamentat.
Pues si tens 100, una llista de 100 criteris, 100 normes, tens 100 conflictes, 100 conflictes, i tens 10 conflictes. Imagineu el que passa ara, quan a sobre els pobres profes i profes han d'aplicar les normes dels altres departaments. Us imagineu què significa explicar el sistema d'equacions de primer grau dient cada 30 segons, posa la mascareta, no t'acostis a l'altre, fes el favor de sortir, no la lia. Això no és classe. Els pares que demanaven abans d'obrir l'escola que tothom garantís que les normes es complirien. A veure, una bona escola adolescent és una escola en el que té un nivell de caos tolerable. Si no és així, és un quartel, no és una escola. Que no s'enganyin. El bon profe sap lidiar i sap perfectament que moltes mascaretes decoren i els hi recorda per què se l'han de posar i insisteix en que mira d'ajudar a que mantinguin el criteri de com compartir una certa salut comuna. Però no es passa el dia aplicant les normes, perquè és impossible. Genera tants conflictes que al final alguns textos d'alguns adolescents ho deien, només faltava les normes de sanitat per amargar-nos la vida. Vol dir que no són importants? Sí, són importants, però amb lògica adolescent. Una classe adolescent és una classe adolescent. I, per tant, evident que aprenguin el que és important, que és el valor que hi ha darrere de la norma, perquè cal protegir-se, perquè cal pensar en els altres, perquè la salut és una cosa de tots, perquè ens organitza... Però que ho entenguin, però intentar aplicar més normes. Podien els adults creant normes. Imagineu el que significa a la quantitat d'adults posant cada dia més normes. Relaxeu-se. Les normes no canvien la realitat. Les normes les complirem els adults. Els adolescents les compliran, però a la seva manera. Hem de tenir sensatesa per fer-les complir. L'altre sentiment que vosaltres teniu és aquest sentiment de dir... Ai, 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 que se m'espatlla el fill o la filla. O el que m'ha costat pujar-lo fins aquí, fins ara. Fins i tot en termes escolars. Recordeu els que esteu en escoles molt actives, que teniu un projecte molt implicat d'educació a l'escola de primària. Com us entra aquella preocupació de dir trobaré una escola de secundària en què continuen igual, en què continuen ocupant-se d'ell d'una manera o d'una altra? Perquè de cop i volta, quan arriba l'adolescència, sempre els deia a l'inici que tot està perdut. I comencen a dir, i ara? I llavors, cada any, cada etapa, els adults es preocupen d'una cosa. En el seu dia eren, doncs, ai, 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 ara es farà delinqüent. I ara en l'adolescència es convertirà en drogadicte. Va haver una època que els pares estaven angoixats perquè deien, ara es farà ocupa. Últimament també en trobava pares que deien i ara es farà CDR, no s'enfada ningú, és literalment així. En què s'acabarà convertint aquest adolescent? I moltes vegades els pares i mares em demanen vostè dona certificats de garantia de que s'ho acaba bé? I jo has de dir, bueno, si continua igual d'histèric vostè, em sembla que no. Ara, com diré al final, una mica d'esperança, no? Una mica d'esperança, perquè si no, difícil. Per tant, la definició més maca que jo he trobat mai d'adolescent és la que deia aquest, jo si dic que porto més de 40 anys d'adolescent, és la que donava aquest, devia ser de quart d'ESO, que deia un adolescent és un explorador reprimit. És un personatge, recordeu quan teníeu vosaltres 15 anys o 14? 14. Què li dieu al vostre pare o a la vostra mare? Ai, papa! És que, a més de l'escola, hi ha vida. Aquesta va ser l'inici de la vostra adolescència. Encara no teníem internet, no teníem possibilitats de viure el món d'una altra manera, no? Doncs l'adolescent és un personatge que diu, no, no, tinc moltes vides per descobrir. I entra en un bosc desconegut i, per suposat, no té planos, no té motxilla, no té ni idea de què trobarà allà dintre, però vol descobrir, vol experimentar. I darrere seu té una col·lecció d'adults acollonits que li van dient vigila, no facis això, no facis l'altre.
No es pot ser adolescent sense experimentar, sense descobrir. No, vosaltres no li podeu dir, sabeu molt bé que quan li dieu jo quan tenia la teva edat i de seguida diran ja està el papa en les seves batalletes. Jo quan no vol dir que en determinats moments no s'acabin preguntant, no vulguin saber indirectament quin ha estat la vostra vida, és una altra història. Però el que no podeu evitar és que tingui la seva pròpia experimentació o el seu propi descobriment de la vida, perquè és el seu, no serveix el nostre. Això que diem experiència és una suposada virtut que només s'adquireix tenint anys. No es pot fer d'una altra manera. Per tant, han d'experimentar, han de descobrir. I l'altre diu, bueno, tot, no, òbviament, hi ha coses que, hi ha experimentacions que si podem evitarem que les tinguin, perquè la conclusió d'aquella experimentació és altíssimament probable que sigui negativa. I per tant, jo que vinc d'adolescències molt destruïdes, si hagués pogut evitar determinades experimentacions, no les hauria experimentat. Però són molt poques i la majoria dels adolescents no s'hi fiquen en aquests líos, però s'hi fiquen en líos que a nosaltres ens angoixen. I ara el vostre fill o la vostra filla comença a caminar per aquell fil ferro, com si fos un equilibrista. I no porta ni el balancín, va per allà. I tu estàs a baix dient, ai, que caurà. Doncs clar que caurà, clar que caurà. Què hem de fer? Doncs primera cosa, que tingui xarxa, que aprengui a protegir-se. Que a sota hi hagi una xarxa ben tensionada, però ha d'aprendre. Haurà d'aprendre a gestionar els riscos i per aprendre necessita aprendre de l'experimentació, del descobriment, però ha de tenir primer una xarxa protectora. Ningú de vosaltres discuteix l'eslògan aquell si veus no condueixes. Veure no mata i conduir tampoc, però juntes pot ser un desastre. Per veure, no, per associar veure conduir. Doncs aquí igual, la major part dels problemes no són per la seva conducta, sinó pel que va associat a la seva conducta. I han d'aprendre a protegir-se de tot, també d'un enamorament inadequat, però han d'aprendre. I protegir-se de que no val la pena una determinada conducta, que és molt divertit veure com crema el banc del bar, sí, però que probablement no és el cost que tindrà aquell, serà enorme. Costa. Fixeu-vos que aquests dies entrem una altra vegada en un deliri estúpid, que és això que li anomenen el pin parental. Que quedi clar que el dret a protegir-se és dels vostres adolescents, no vostre, és dels vostres adolescents. Han de saber com no tenir una relació sexual o han de saber com no fer determinada conducta. O han de saber perquè és un dret a protegir-se. La broma aquella que sempre explico jo, clar, tu pots tenir la teva visió de la sexualitat, clar, que tant de bo la tinguis, tant de bo. I pots somiar, encara no està prohibit, que el teu fill o la teva filla es casarà amb 27 anys, verge de blanc, a Montserrat i amb música sinfònica. Però, com que és possible, no sempre probable, que tinguis relacions en 15 anys, saber com gestionar aquella relació. És un dret seu, no teu. Tu aquí no tens res a dir, només garantir que sap protegir-se. Tu després li expliques com entens tu la sexualitat, què consideres tu que és la sexualitat, què consideres tu que és una relació afectiva. És el que estan esperant. És el que esperen de tu. És el que esperen d'altres adults, que els ajudes a entendre, a construir la seva sexualitat, però protegir-se no pot estar en discussió. Per això necessitem l'accés a la informació. La informació no modifica les conductes. Ara, si som burros, per dir-ho d'alguna manera, si no tenen coneixement bàsic, encara tenim més perills. Ningú es dedica a fumar porros perquè algú li expliqui per què val la pena descobrir quins són els continguts de tetraidocannabiol de la Maria que cultiu conreen en el terrat i que probablement creuen que no és perillosa. No fumaran per això, però necessiten saber. I no veuran més perquè tu expliquis com funciona l'alcohol, etcètera, etcètera. Però necessiten una cosa importantíssima, que és la que teniu que garantir més, que és que tenen al seu costat altres adults que els ajuden a aprendre, que els ajuden a descobrir, que els ajuden a treure pòsit de l'experimentació.
necessito que tinguin un bon tutor, una bona tutora, un bon educador del casal de joves, un bon educador, un bon pediatre, un municipal que no l'ali, adults al voltant seu que permetin ser interlocutors seus. Tot adolescent, fins i tot el de les millors famílies, i de, sense cap dificultat, quan té un dubte. Primer consulta els amics i després a internet, o viceversa, que és el mateix, perquè tothom acaba igual. Després, prova amb els seus adults coneguts, el seu monitor de lleure, el seu educador del casal, el seu tutor, per mirar de tenir idees que no el considerin una criatura i, per tant, que no li diguin no tens edat, no s'espantin, sinó que li diguin què opinen, què suggereixen. I llavors té els seus pares que li donen seguretat i els que algunes vegades, poques, pregunta. I pregunta sempre perifràsticament. Ai, mames, que tinc una amiga que li passa no sé què, i tu has d'aprendre a dir-li, doncs digue-li sense espantar-se, digue-li a aquella amiga que potser ha de pensar que el nòvio aquest no va amb bones intencions, però estem al final, perquè nosaltres donem seguretat, donem informació, però complementària, i hem de garantir aquests altres adults pròxims seus. Fixeu-se que un dels drames de l'actualitat, un dels drames d'aquestes maleïdes històries de Pins i companyia, és que en una societat en què els vostres fills, si són adolescents, si no ho són, quan ho siguin, serà així, han vist unes quantes hores de videoporno. I, en canvi, no tenen ningú que els ajudi a descobrir per què val la pena donar un petó, tenir una abraçada, sentir-se bé amb el que t'estimes. No és un problema del porno, és un problema de soledat en el descobriment. No podem deixar-los sols en el descobriment. Recordeu que és un temps de primeres vegades. Us ho explica una persona que més aviat està en temps d'últimes vegades. Però recordeu les primeres vegades vostres, la primera vegada que vau sortir amb un noi, una noia, el que fos, la primera vegada que vau veure, la primera vegada que vau descobrir la matinada, la primera... És un... El pòsit de les primeres vegades sempre és contradictori, però és la primera vegada. És la primera. I no podeu actuar com adults que ja l'han vist tot. Per tant, si ara sol situem també en el territori del Covid, insisteixo, una cosa són els riscos, una altra cosa són els perills. Perills són riscos i els riscos són atractius. Per nosaltres són perills i els perills són pors. Com els ajudem a que aprenguin a gestionar aquests riscos i com el tema de la salut no el podem vendre com l'estem venent als adults, com una història individual de protecció, sinó com alguna cosa comunitària. Ells són molt més capaços de renunciar a moltes coses en la mesura que comproven que això té a veure amb la comunitat, no que no contagien un iaio com jo, sinó que tenen a veure una lectura de la salut en clau comunitària, de viure junts, i viure junts té connotacions sanitàries i de salut complexes. Acabo, vaig acabant. Aguanteu 5 minuts. Sí, encara sí. Sempre us preguntareu, no ho faré, ja dic, aquests títols són de llibres, després us ensenyo simplement perquè si voleu fotocopiar de la biblioteca, no perquè els compreu. Sempre us preguntaré, però què és normal? Normal, allà hi ha un capítol de dir, bueno, què puc esperar o no d'un adolescent? Només us adverteixo quan els meus col·legues psicòlegs, els meus companys de la salut mental, intenten aplicar a un adolescent el manual de trastorns, és a dir, els sistemes que nosaltres anomenem de classificació dels trastorns mentals, si tu apliques els sistemes de classificació de salut mental a un adolescent, tots estan per tancar-los, tots. Perquè s'ha d'advertir que una cosa és la teatralitat i una altra cosa la realitat. Quan més ploren, menys problema n'hi ha. I quan semblen impossibles, sembla que veritablement hi ha un problema. No us podeu quedar atrapat per el que és. No podeu, insisteixo, definir el problema pel conflicte. Tindreu que definir per altres tipus de coses. Per tant, en algun test us veureu les coses que podem esperar i les que no podem esperar. El vostre entranyable fill de l'ànima necessita un dia o un altre posar-vos a caldo, algun dia o un altre, per molt que fins ara hagi estat un nen meravellós. Però això ens porta, i la pandèmia ha insistit molt en aquesta idea,
a un apunt de 5 verbs que teniu que tornar a aprendre a conjugar. A vegades és una conjugació una mica complexa. Però si us he dit que la pandèmia ha fet descobrir que teniu adolescents amb moltes més facetes, amb moltes més cares, més polièdrics, que no era tan senzill com el que feien si jugaven, entrenaven, anaven a l'escola i què més, com a mínim us apunto, un petit apunt. Primer cal dedicar-se a mirar-los. I aquests dies, com que no es queda més remei que tenir-lo davant, fins i tot esteu farts de mirar, però s'ha de mirar. Mirar. El que més molesta un adolescent és que ningú el miri. Quan estava molt de moda en les tribus urbanes anar amb aquelles tupers, aquelles crestes allò rectes, altes, de molts colorins, que a un adolescent que s'havia passat 2 hores davant del mirall posant-se aquella cresta, què li molestava més? Sortir al carrer i que ningú li digués res? Perquè sortia per provocar por. Si ningú el mira, necessiten ser mirats. Necessiten veure. Veure, enterar-se de la pel·lícula. No el dieu com diu el meu pare, no, la meva filla, pobre, jove, que va, no ha de tenir nòvio. A veure, ala, no t'enteres, va pel tercer. Veure, enterar-se una mica. Observar. Tindreu que compartir, amb l'escola això ho discutim moltes vegades, seria molt important que tinguéssiu la sort de tenir un bon tutor, una bona tutora en la que us poguéssiu trobar, però si no en l'espai de lleure o en el casal on sigui, que us ajudi, per compartir què val la pena observar. No quins indicis de problema, sinó què val la pena, què és significatiu en la vida d'un adolescent, perquè moltes vegades ens fixem només en allò que ens molesta, per això us deia abans, molts dels que pateixen, pateixen en silenci perquè ningú és capaç de descobrir què està passant. La immensa majoria, per exemple, dels suïcidis que s'han produït entre adolescents a partir de les xarxes, la majoria d'ells venien a dir «Ei, escolteu-me», ningú mirava allò, ningú escoltava, ningú descobria què és el que era significatiu. Necessitarem escoltar, posar l'orella, tafanejar una mica, si voleu. Deixeu que us deixin mirar l'Instagram? No, sabeu molt bé que us deixaran veure la part pública. No? Tenen 2 comptes més que no us deixaran bé veure vosaltres, però com a mínim interesseu-vos pel que estan fent, escoltar. Preguntar. Això és la part més complicada. Vosaltres direu, si fins ara parlàvem de tot i ara no, sembla que no, és que ara parlen d'una altra manera. Us faran la pregunta perifràstica que us deia abans, en el moment més inoportú, quan esteu sortint al matí desesperats, quan torneu cansats, quan tothom en aquell moment et llençaran aquella pregunta impertinent en el sentit de profunda, perquè tu hauràs de parar un segon com puguis i dir, bueno, a veure, com... Tots els dilluns, en qualsevol classe mitjanament raonable de mates d'un institut, algú diu que a qui sigui se li ha trencat un preservatiu, bueno, abans, quan tenien relació. Què estan buscant? Pues, moltes vegades estan buscant no fer classe, sí, clar, però estan buscant formular la pregunta en algun moment el que algú respongui. Per tant, no serà qüestió de sentar-los en el sofà, anireu dient els textos que he escrit sobre la sexualitat. Tindreu que anar explicant. Us faran una pregunta. Recordo un dia que vam fer algun conegut en mig d'un dinar tranquil, no? Discutir sobre la diferència entre el poliamor i la relació oberta, per exemple. I entre més vosaltres tindreu que anar deixant caure el vostre criteri, les vostres idees. En algun moment no caldrà més remei que seure, posar-lo allà i dir, vulguis o no vulguis, m'escoltes. En algun moment s'hauran de dir prou. Recordeu que us deia, conflictes són inevitables, cal seleccionar. M'he deixat la tercera part, que la recupero ara, però no val qualsevol resposta. I hem de buscar. Us diran, oi, mama, és que no confies en mi, ja he canviat. Però has canviat què? Perquè una vegada has fet diferent. Estareu ahí intentant saber, intentar conèixer, intentar interessar-vos. Estan en un món que en bona part és desconegut per vosaltres. No us quedarà més remei que deixar-vos ensenyar, deixar-vos donar lliçons, posar l'orella, deixar caure el criteri.
sou persones al costat de l'adolescent, que donen seguretat i van donant criteris, idees. I per això trobareu un decàleg, que es diu decàleg de com preguntar i obtenir alguna informació útil. Comunament trobareu 10 idees que us puguin donar aquestes. Voldria acabar saltant-me algunes de les transparències, perquè ara és més llarg, està tot el tema de l'escola, que ho aparquem. Només us recordo pels que teniu a l'adolescència, l'adolescent ja a secundària o pels que el tindreu en la secundària, que el gran interrogant pedagògic de la secundària en aquest moment és aquella pregunta que us formularan un dia de primavera amb 14 anys, a primera del matí, que us dirà: i jo per què tinc que anar a l'institut? I el que no serà fàcil, que trobeu una resposta. No serà fàcil, perquè ja no serviran ni aquells arguments per trobar feina, totes aquelles que haurà de servir, perquè allà aprens algunes coses. En fi, en algun dels textos us he donat alguna resposta. No és fàcil. Cal recordar que en aquest moment la gran distància escolar es produeix entre la secundària i l'adolescència, i que en aquest moment, malgrat algunes escoles que treballen molt bé, hi ha una gran dificultat perquè el sistema oficial de secundària entengui l'adolescència. En temps de pandèmia s'ha tornat més complicat, com es deia abans. Des d'aquell temps en què estava tancat i un adolescent pintava a l'institut quan estaven tancats, Covid t'estimo, fins ara en aquest moment, que ja fa temps que ells diuen que obrin l'escola, que obrin l'escola, que com a mínim allà... I recordar que quan, si l'adolescència és temps de felicitat, l'escola també ha de tenir algun espai de felicitat i la casa no ha de ser sempre el sistema de les normes. Us deia el màrqueting, aquests són els llibres que us deia abans. Aquest és l'últim, aquest és l'anterior. El que veieu aquest de l'Àlex és un text per a adolescents que podeu utilitzar a un trossos per discutir amb ells si us acaben els arguments. Està escrit per a adolescents perquè mira en cap. Voldria acabar, ara sí que acabo, de veritat. Com a mínim els adolescents tenen una gran avantatge, que és que us faran rejuvenir cada dia. Cada dia descobreu alguna cosa que no teníeu ni idea que existia, i cada dia, ja sé que se'ls feixo, però teniu que aprendre allò a envejecer con garbo. I voldria acabar amb aquest text, una de les múltiples edicions que ha tingut el llibre primer, el d'Estimen quan més ho mereixo perquè és quan més ho necessito, en una de la tercera o així, l'editora em va demanar que fes un resum, i vaig dir un resum no. Però et faré una mena de petit resum del llibre en clau adolescent. I vaig ingeniar una cosa que era un adolescent en la part de l'Instagram que li deixa veure a la seva mare posa un amb que és: aquest text està prohibit als pares o està prohibit als adults, no me'n recordo com passava. I allò porta a un link que porta a una mena de petit diari d'un adolescent que una sèrie de mesos d'un any va escrivint un text mirant com la seva mare va llegint un llibre, en aquest cas de tapes verdes, i cal mirar la cara com a veure si l'adolescent que té davant correspon amb el del llibre. I la mare, òbviament, pica l'am, aquello, mossega l'am, clica i va parar aquest fitxer que comença: sabia que ho miraries. Sabia que ho miraries. I aquest test acaba amb aquesta idea que tenim aquí. Només ha estat un tastet del que he anat vivint, del que amb tensions, preocupacions i efectes diversos hem viscut junts. Ara, mare, malgrat que per tu encara sóc tendre, jo sé que he de començar a fer la meva vida. Algun dia sortiré d'aquesta adolescència. Estic obligat a provar, decidir i equivocar-me, i tu a mantenir l'esperança i ajudar-me a tornar a començar. Malgrat les confrontacions i les angoixes mútues, he pogut ser el que sóc, perquè sabia que tu eres suficientment a prop. Inevitablement m'havia de barallar amb qui m'estimava. Em podia i em puc arriscar, perquè sé que tu i el pare hi sou i voleu que sigui una persona feliç en companyia d'altres. Aniré fent la meva vida i a estones segur que et sentiràs feliç del resultat. Tot aquest rotllo, a més, s'acaba, recordeu, amb dues paraules: paciència i esperança. Compreu tones de paciència. Sisplau, no deixeu d'esperar que canviaran. No canvia
aquest adolescent, aquella persona a la que sempre estem dient que acabarà sent un problema. Esperen de vosaltres una mirada confiada, una mirada que malgrat tot, un dia o un altre seran diferents. Gràcies, disculpeu que m'hagi allargat, teniu la paraula si voleu. Moltes gràcies, Jaume. Bueno, has estat una hora, molt bé. Però m'imagino que sí que us ha suggerit algun comentari, alguna pregunta que li voldríeu fer arrel de tot el que ens ha explicat el Jaume. Algú de vosaltres vol fer alguna pregunta, algun comentari, alguna observació? Hi ha un comentari, veig aquí, a propòsit de la transició entre primària i secundària. Sí, que justament ho feia la Marta, no he volgut tallar-te i ara ens deia també que havia de marxar. Bueno, parlarem d'altres temes, si no continuem el tema. No sé, us heu quedat esperançades, esperançats, preocupats, preocupades? Encara podeu criticar, comentar, desesperar-se, preguntar. Si no, m'obligareu a contestar a les xarxes com els adolescents. Bueno, malgrat que no estigui la Marta, però ja que hi havia algunes persones que teníeu les criatures encara a primària o que estaven a punt de traspassar, no tenim a la regidora ni tenim els tècnics d'educació, no ho sé si estan o no allà, però recordeu que és molt important que hi hagi un pla de transició en el municipi. Fixeu-vos en diverses coses. Una, aquests dies de jornada de portes obertes, que en bona part han estat virtuals, però quan no eren virtuals, és igual, i en sent virtuals, no està clar que els pares i mares, quan busquen una escola pel seu adolescent, estiguin buscant una bona escola. Estan buscant un lloc en el que el seu fill, la seva filla, no tingui males companyies. Perquè hi ha una cosa que no he dit i que val la pena que recuperi. L'adolescència no existeix. Existeixen adolescències molt diverses. I en els vostres barris, en el vostre municipi, hi ha diversitats d'adolescències. Amb una societat que, per definició, és mestissa, està barrejada, hi ha moltes maneres de ser adolescent, malgrat la unificació que provoca el món, el mercat, i que provoca el món digital, o el món de les xarxes, el món de qualsevol de les xarxes en les que estan. Són molt diversos. I és molt important a nivell del municipi, d'una banda és molt important els decrets de matrícula, les inscripcions entre primària i secundària, però és molt important que la població d'un institut no estigui esbiaixada. Jo no he trobat mai adolescències positives quan l'escola era d'adolescències homogènies. No garantiu més que desastres si apunteu al vostre fill o a la vostra filla a una escola de secundària en la que només hi ha pijos en pollones, entre pijos en pollones. També és cert que una escola que tots són desastres i un tot i l'altre no funciona, però necessiteu garantir que l'escola secundària sigui prou diversa, que tinguin diverses adolescències, les adolescències del barri. Llavors necessiteu tenir un pla de transició, no per passar l'informe de primària i secundària, que els adolescents agraeixen, quan comencen a ser adolescents, molts d'ells agraeixen canviar d'escola perquè així com a mínim no els coneixen i poden ser d'una altra manera. No és un problema de passar la fitxa, és un problema com que cadascú i cadascuna madura ritmes diferents de com ajudar-los a transitar d'un món relativament tutelat i ordenat a un món en el que no tindria que ser tot un caos, sinó que hauria de ser una tutela progressiva. I valdria la pena, dintre de les vostres implicacions a l'escola, de garantir no un plan de tutela, però sí un plan de transició, un plan d'ajudar els adolescents a descobrir com estan fent. I seria important que aconseguiu que els professionals de l'Ajuntament, de recursos diversos, de serveis socials, de joventut, estiguin a l'institut, connectin una escola a l'altra, perquè això progressivament l'adolescent li permet progressivament entrar a l'adolescència
en aquella dualitat en la que també trobareu. Del que no vol madurar, aquestes coses que s'han discutit sempre com el Peter Pan, i del que ja li està bé l'adolescència, perquè és feliç, no ha de preocupar-se per res, li paguen el mòbil, no han d'omplir la nevera, no té disponibilitat, i no vol madurar massa perquè diu, ui, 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 tindré que prendre decisions, no? Tindré que prendre decisions. Per tant, aquest procés de transició és molt important que el cuideu com a municipi, perquè ja dic, ara els que teniu, per exemple, a Quart, només pensar que garantir la matrícula en teniu prou ja és difícil, perquè són dos anys en què podran canviar tantes coses que el que és important és garantir un acompanyament que permeti que conforme vagi entrant en crisi, ja sigui al cicle formatiu, ja sigui al batxillerat, ja sigui a l'any sabàtic, ja sigui quan estigui encallat, allò barat a la platja, com deia en algun dels llibres recents, continua tenint algú al costat que li ajudi. No penseu els que passeu de primària a secundària, no penseu que us espatllen el fill. El fill canvia perquè canvia, entra en l'adolescència, no només perquè ha canviat d'escola. I això que està de moda raonablement, ara de l'institut d'escola, dic raonablement perquè és un invent antic i el que fa anys, quan s'implantava l'ESO, ja van lluitar per tenir-lo, no van tenir, ens van negar la possibilitat de tenir-lo. Per un institut d'escola és quelcom que manté un projecte continuat fins a acabar l'ESO, però no un que manté la mateixa tutela de primària i secundària. Ha d'haver una ruptura, ha d'haver un moment en què el nen o la nena deixi de sentir-se nen i pugui viure com a adolescent. Per tant, està bé el projecte d'institut d'escola. No a tots els bars i en tots els llocs és bo, però és bo com un projecte, però és important que deixen de sentir-se nens, de ser tractats com nens i pas a sentir-se tractats com a adolescents.